Aquest matí han començat a retirar les plaques franquistes que hi ha als carrers i façanes del districte de Sant Andreu, una feina que ja s'ha fet o es farà a tota la ciutat. Sota les indicacions de l'Ajuntament, una brigada del Centre Especial de Treball i Centre Ocupacional TEP Sant Andreu ha iniciat aquesta tasca al barri de la Trinitat Vella i després ha continuat per Sant Andreu. Avui han retirat més d'una trentena de plaques de les 128 que han de treure. Aquesta és una acció prevista per la Llei de Memòria Històrica aprovada el 2007, que obliga les administracions públiques a prendre mesures per retirar els símbols franquistes. Segons els responsables, calculen que en poc més d'una setmana podrien estar retirades gairebé totes les plaques. Volem agafar un model de cada per tindre'l aquí a l'arxiu de Sant Andreu i després amb la resta les mandarem al comissionat de memòria històrica. La idea prèvia del comissionat és fondre-les per fer petites plaques i posar-les als llocs on estan els refugis de la guerra contra els bombardejos o en els edificis bombardejats.